Una de les icones de l'art i l'arquitectura romàniques del Patrimoni Català, l'Església de Sant Climent de Taüll, va viure el dissabte una jornada històrica. El Departament de Cultura i l'obra Social La Caixa van presentar-hi els treballs de restauració i adequació, conjuntament amb el bisbat d'Urgell, el Consorci del Patrimoni de la Vall de Boi i el Museu Nacional d'Art de Catalunya. El projecte ha consistit en la reconfiguració de l'espai original de l'absis i en l'establiment d'un nou paviment el més espectacular, però, és la instal·lació d'una reproducció virtual que recrea les pintures originals de l'Apsis i de tot el presbiteri, actualment conservades al Museu Nacional d'Art de Catalunya. La recreació es fa mitjançant el mapping, una tècnica de projecció audiovisual. El conseller de Cultura, Ferran Mascarell, creu que l'actuació enfortirà el paper que té el romànic a Catalunya. A partir d'ara, els ciutadans i ciutadanes del present podran viure intensament com de quina manera, amb quina iconografia, amb quins colors, amb quina llum doncs, eh, els homes i dones de fa vuit segles vivien eh, doncs, la, la seva vida quotidiana en aquest conjunt d'esglésies. El projecte ha permès conservar i restaurar les pintures romàniques originals de l'Apsis, així com establir un innovador projecte de museïtzació de l'espai mitjançant la projecció virtual de les pintures originals. L'alcalde de la Vall de Boí ha recordat que des de l'Ajuntament s'ha cregut sempre en aquest projecte i s'ha mostrat encantat amb el resultat final. I la sensació que hem tingut, la sensació general de tothom, és realment espectacular. És a dir, realment sentir el eh, que van sentir aquella primera gent al 1200 que van entrar aquí quan estava recient pintat i per tant crec que és una sensació que la gent agradarà i que la gent tindrà moltes ganes de vindre a veure. No? Aquest producte cultural es presenta també com un reclam turístic d'alta gamma per dinamitzar la Vall de Boi, d'acord amb el nivell que li corresponen tant que patrimoni mundial.